qüestionem, no?, que aquest requisit que ha posat la LOREC a l'estat espanyol sigui compatible amb el dret europeu, i de moment el tribunal ha decidit que no ho aclareix. Mentrestant no ho aclareix, li estem fent un molt mal favor a la democràcia europea. Molt mal favor a la democràcia europea perquè ara qualsevol altre estat pot prendre nota, en el mal sentit, inventar-se requisits per intentar, no, en el dret nacional, en el dret de l'Estat, posar requisits per intentar dificultar que els adversaris polítics puguin convertir-se en eurodiputats. Clar, en un context com l'actual, en què està havent-hi aquest ascens, diguem, no?, de les posicions més autoritàries, no és el millor moment, no?, perquè el Tribunal de Justícia renti les mans amb una qüestió com aquesta, no?, perquè crec que més que mai ara era el moment que el Tribunal sortís a protegir la democràcia europea, i clarament no ho ha fet. El resum, al final, és que el Tribunal no ha volgut responsabilitzar el senyor Tajani, que és qui és i avui té el càrrec que té, no?, de que nosaltres no siguem eurodiputats, i havia de dir, escolti, si la responsabilitat és d'Espanya perquè l'estat espanyol ha inventat una norma que és incompatible amb el dret europeu, doncs qui hem de condemnar és Espanya. Per tant, obren la porta perquè el tribunal pugui condemnar l'estat espanyol en el sentit de dir-li que aquesta norma no és compatible amb el dret europeu. És incoherent, no?, amb el dret de la Unió, i per tant jo crec que s'ha de reformar, sí, clar. Per principis aquesta llei no està bé, i si és incompatible amb el dret europeu s'ha d'arreglar. El que passa és que fins ara no hi ha hagut l'obligació de fer-ho en el sentit que el Tribunal de Justícia no s'ha manifestat sobre aquesta qüestió. Esperàvem que ho fes avui, no ho ha fet, esperem que ho faci en virtut d'aquest pla B, però potser es pot reformar la llei abans que el tribunal obligui a que s'hagi de fer aquest canvi, no?